facilitarà. Mentrestant, us convidem a conèixer una professió poc coneguda i poc habitual a les illes. Queden ja molt pocs escura-xemeneies, però n'han trobat una a Eivissa. És inevitable que vinculin a Bas Ségers amb el personatge Dick Van Dyke al film Mary Poppins. Como un par de meses pasado yo estaba en una casa y los niños pequeños de 3, 4, 5 años estaban esperando, oh, el desfibrilador va a venir como en la película de Mary Poppins. Bas Ségers té una professió molt usual al nord d'Europa, però poc habitual a les Balears. És escura-xemeneies i es dedica a treure la cendra dels fumerals perquè així funcionin millor. Bueno, así hay cursos en Alemania, en Holanda, para aprender esta profesión. Yo lo he hecho en Holanda. I després has comprat totes les herramientas en Alemanya. El primer pas és tapar la boca de la xemeneia amb una flaçada. Llavors puja al terrat i pel fumeral passa els seus raspalls per fer caure la cendra. Una bona aspiradora fa que la pols no s'escampi per tota la casa. Mantenir les xemeneies netes és una qüestió de seguretat i d'aprofitar millor l'escalfor a la llar. Si no es treu correctament la cendra del fumeral, pot ser que el fum no s'evacuï correctament i que això pugui provocar males combustions. El preu del treball pot oscil·lar entre els 80 i els 120 euros. En les xemeneies obertes tradicionals, com aquesta, recomana fer-les netes cada 2 anys i en les tancades cada any. Para tener un buen tiro de chimenea, deja un poco algo de ventilación, una ventana abierta o una puerta abierta. En un dia es pot deixar el fumeral net sense passar les dificultats de Dick Van Dyke a Mary Poppins. Professions, costums...